Aquesta cançó és la cançó que solíem presentar com la cançó de les nostres misses. Ara la presentem dedicada a aquella part de tots nosaltres, de cada una de les persones que estem avui aquí, que pensa que el que diu aquesta cançó moltíssimes vegades és una estupidesa i és una cosa que ja no té cap vigència, és una frase absolutament romàntica i tal. Doncs aquesta part de nosaltres va dedicada a aquesta cançó, que és una cançó que parla sobre la fe i que diu això. Oh,
una setmana. Anem a peu per ensorrar l'economia. Paralitzar l'estat i demostrar que les lleis que imposen no són